Gràcies, presidenta, i em concentraré en el que diu la moció per respecte a la memòria democràtica i de tanta gent que en el seu moment va ser represaliada. Avanço el nostre vot favorable, com no podia ser d'una altra manera. Hem presentat unes esmenes de precisió i hem volgut també incorporar a la part dispositiva algun element sobre la tasca i la feina que fem com a Diputació, que penso que també és important, però en qualsevol cas jo crec que els demòcrates i les demòcrates, per nosaltres es va produir un moment històric l'octubre de l'any passat, quan es va aprovar a les Corts Generals la nova llei de memòria democràtica, que era una llei, és una llei, que actualitzava i modernitzava l'anterior llei estatal de memòria històrica. I aquesta era una llei molt llargament esperada, reivindicada per la majoria de forces polítiques, per les entitats memorialistes, que han fet i continuen fent molta feina, no només per tenir el marc legal adequat, sinó també per poder encara recuperar de la història, per reparar els noms de tantes persones represaliades, però també per recuperar les restes d'aquestes persones, que és en el punt que també, de manera molt breu, perquè no tinc temps, m'hi voldria centrar. Però, com deia, aquesta llei té punts molt importants, però no se'ns escapa la necessitat que té la nostra societat de poder fomentar i protegir el que són els valors democràtics. Ho dic perquè hem sentit que en aquest moment és important que ens centrem en els problemes presents i en els futurs, i no tenim cap mena de dubte, però per nosaltres aquesta llei també és important en aquest sentit, perquè no només treballa la reparació, sinó que també sensibilitza, ajuda, recupera la memòria, una memòria sobre una història que mai més s'ha de repetir. Això és imprescindible. Per tant, també, quan s'aproven aquest tipus de llei en les Corts Generals i en el Congrés dels Diputats, és una manera de poder treballar i prendre consciència del que significa una societat veritablement democràtica, on es defensen tota una sèrie de valors i, sobretot, la defensa, entre altres coses, a la pròpia vida i a la dignitat de les persones. Aquesta necessitat de defensa dels drets humans. La Diputació de Barcelona també se suma a aquesta necessitat, a la defensa d'aquests valors, i quant a les polítiques de memòria del territori, a la necessitat de conèixer els fets històrics i, sobretot, d'honorar i de posar noms i cara a aquestes persones lluitadores antifranquistes dels nostres pobles i ciutats. Jo només faré un petit apunt, aquest és personal, però personal perquè crec que representa molta gent, perquè ens volen fer creure que el que volem és remoure el passat i no, ho faig d'una manera molt pedagògica. Jo crec que hi ha molta gent que sap que soc neta d'avi represaliat, afusellat l'any 36. Encara no hem trobat les restes de l'avi. I el que volem, i torno a dir de manera molt pedagògica, miro ara a la banda més aviat del grup de Ciutadans, pel que he sentit, doncs amb tota la tranquil·litat del món, no volem remoure res, volem enterrar l'avi en pau, que és el que es mereix, com qualsevol persona, amb els seus familiars. Intento fer una miqueta de pedagogia. El que volem és aquesta reparació i aquesta necessitat que tenim, té la nostra, però tenim totes les famílies de saber exactament què va passar i de poder recuperar les restes, que és ben trist que encara, després de pràcticament 87 anys, no s'hagi pogut fer. Dit això, en resposta a les polítiques de memòria democràtica de tants municipis de la nostra demarcació, parlem també d'aquí, del que passa a la nostra província, es va posar en marxa l'any 2020, en aquest mandat, un programa de memòria democràtica a la corporació que modestament, també ho hem de dir, molt modestament, presta suport i recursos als ens locals en la matèria i, sense voler fer memòria de les activitats, perquè no en tenim temps, esmentaré una dada. L'any 2022 han estat 59 els ajuntaments que s'han acollit al nostre recurs de subvenció del catàleg que hem convocat per tercer any consecutiu, i aquesta és la línia que hem de continuar, el treballar, el conèixer, el difondre també la memòria, els successos i, sobretot, reparar aquesta memòria d'aquestes persones lluitadores, antifranquistes, democràtiques, que en el seu moment van defensar la llibertat i després ja sabem el que va passar. Per tant, pensem que és una molt bona moció, una gran moció. Aprofitem també per saludar les entitats memorialistes, tota la feina que fan en el territori i que fan per aquesta memòria democràtica. I això és tot per part nostra.